Sí, he estat jo un any sense feina i al cap de mig any estava que penses, i no serveixo per res, no, ja? O sigui, què estic fent ja, no? I no ningú m'agafa, com pot ser això, no? En 25 anys no et faltava mai la feina i ara ja he fet 49 i sembla com si no... Ara que en sé més de feina, ara és quan no m'agafa, no? Això no entenc res. Home, també la circunstància de les crisis que hi ha, que encara hi ha crisis, encara que s'amagui, no? Però existeix. El comedor se abre a las 9, hay servicio de ducha y servicio de lavadora. A partir de las 9, 9 y media, entonces se empieza a preparar el tema de la cocina, ¿no? Aquí posem un entrepàs, iogurts, fruita, una mica de coca si la tenim. Aparte del bocadillo y de la fruta, entonces los que más lo necesitan, pues entonces se llevan también para la cena en fiambreras. Amb el Miquel hi havia treballat fa anys, que és el cambrer, i treballat també fa anys, i quan vaig venir aquí, la vegada parat, no, què fas tu aquí? Diu, tu aquí també, eh? Dic, xiquet, dic, mira, les circumstàncies de la vida són així, no? Dic, ara tens feina i quan no en tens, no en tens, s'acaba la cosa, no t'ho esperes mai, no?, arribar fins aquí. Sabemos que a lo mejor podrán ir a Cáritas, podrán ir a Cruz Roja, pero claro, lo que nosotros damos es el alimento cocinado. Y entonces, pues esas familias que a lo mejor no tienen fuego, porque hay algunos que no tienen ni para cocinar, pues ja se lo llevan cocinado, no? Aquí, en aquest sentit, els ajudem, com a mínim, amb l'aliment, però també si han de fer alguna gestió amb organismes per poder obtenir l'ajuda. Són gent que d'alguna manera no pot accedir a un lloc de treball, que a la millor viu sol o viu amb un altre que també té una disminució i que potser són incapaços de fer segons quines feines. Per tant, són gent amb molt poca capacitat econòmica i moltes vegades lligades a una drogodependència inclús. Hi ha persones més o menys ben situades, d'altres amb molta deficiència i amb risc d'exclusió, i aquí troben acollida, troben qui els acompanya, qui està al seu costat, qui es preocupa per ells i qui busca per a ells allò que ells demanen i que no poden resoldre, a vegades com són papers, com pot ser habitatge sobretot. De fet, tenim cases d'acollida, 2 cases d'acollida en aquest moment, però hi ha problemàtica dins el barri Antic de Valls de que no hi ha cessió de pisos per poder ocupar durant un any, 2 anys, no? Inclús cuidar-lo, o fer obres, o pintar-lo, el que sigui, això estaríem disposats a fer-ho. Hi ha molts dels que venen aquí a menjar, que són usuaris, que inclús després ens ajuden. Vol dir que s'ha d'arreglar un pis, o s'ha de pintar, o s'ha d'enguixar, o s'ha de fer una petita obra. Si tenen una mica d'idea d'aquestes coses, ens ajuden a nosaltres. Primer hem de fer una mica de cosa, no? Perquè, clar, no has estat mai en aquesta situació tan justa, no? I fa com a respecte. I el primer dia que vaig venir aquí m'he sentit tan a gust, que ja porto 3 mesos, i el primer mes ja em vaig dedicar a ajudar-lo amb el pare Joan, i estem buscant pisos aquí al barri vell de Valls, i els estem arreglant. I llavors també aquí, a través dels voluntaris, que són gent que participen de l'església, doncs també tenim les reflexions amb ells de com el nostre treball no és només venir a tallar patates o pelar cebes, sinó també ho fem amb amor, amb la tendresa humana i cristiana que se'ns demana de portar a la pràctica aquest missatge del Senyor. Però jo he quedat meravellat, perquè tampoc jo no ho era massa d'església, no? O sigui, anava només a l'església dels casaments, comunions i de funcions. Però a partir d'aquests 3 mesos he quedat tan encantat amb el pare Joan, fa una labor tan impressionant, un home tan treballador que jo no sé on no trobo les hores, que ara estic aquí i ara no em penso marxar ja d'aquí. I això que el dijous començo a treballar de tècnic de prevenció, m'ha sortit feina aquí a Quirón Prevenció, però jo la resta de les hores vindré aquí a ajudar-lo amb ell i el que convingui. Los voluntarios que vienen
que seguramente que cada uno tiene su pensamiento, tiene su sentido, pero nos une esta obra, no? A vegades em pregunto jo, i per què ho faig? Perquè estic jubilat, jo em podria aixecar al matí i, com deien els meus excompanys, te'n podries anar a visitar obres, no? De les 9 del matí fins a la 1, a les 2, jo vinc cada dia aquí. I m'hi sento a gust, estic content i no tinc cap necessitat d'anar a visitar cap obra. Si de cas l'obra és la que faig jo aquí, no? A nivel personal, a nivel espiritual, a nivel como persona, recibes más que tú puedas dar. I la ciutat a poc s'ha anat sensibilitzant amb aquest problema, de tal manera que el nostre menjador, com veiem ara aquí a la cuina, doncs s'ha tornat un punt de referència de solidaritat. I aquí ja dic, l'escalf que sents i l'amor que et donen, això ja és un plat, és energia per tot el dia. I t'aixeques al matí, t'aixeques amb ganes de fer coses, no? I a més veure contactes amb diferent gent que no he vist tractar mai, no? De diferents capes socials, no? I encara et sents molt millor, no? M'esgarrifo i tot de pensar-hi.